nona. La nona era una nena que vivia a la lluna. Sabeu què? La nona vivia a la lluna tota sola. S'entretenia molt caçant estrelles. Es passava hores i hores intentant agafar-les totes. Unes més grans, d'altres més petites, unes que brillen, d'altres que són més apagades. S'ho passava pipa. Després les guardava en un pot de vidre que cada dia estava més ple. Aquest pot cada dia feia més llum. A la nona li agradava mirar-lo. Agafava les estrelles, les netejava, les ordenava per mides i després les tornava a guardar al seu bonic pot de vidre. A molts quilòmetres de distància, al planeta Crisàlide, hi vivia la Mariona. La Mariona era una nena papallona i vivia feliç amb la gent del seu planeta. Un dia, la Mariona es va adonar que el cel cada dia era una miqueta més fosc i cada nit era una miqueta més freda. Passava alguna cosa estranya, va pensar la Mariona. Al cap d'uns dies, el cel era tan fosc que tots els habitants de Crisàlide havien d'anar amb llanterna per no ensopegar. I la Gertrudis, l'àvia papallona, ja no donava l'abast de tantes bufandes que havia de teixir per a tots els habitants de Crisàlide, perquè tots ells es pelaven de fred. La situació cada cop era pitjor, fins que un dia la Mariona va decidir sortir a investigar què passava. Si seguien d'aquella manera, aviat no hi podrien viure a Crisàlide i es moririen congelats. La Mariona va fer la motxilla i va prometre als habitants de Crisàlide que no tornaria al planeta fins que no trobés una solució. I va marxar volant cap a l'univers. Quan estava volant per la foscor que havia envaït l'univers, molt lluny, va veure un punt de llum i va decidir acostar-s'hi. A mesura que s'apropava a la llum, va reconèixer la lluna, que tenia tanta llum com un sol. Era molt estrany. Va decidir anar cap allà a veure si descobria alguna cosa. Vet aquí que a la lluna va conèixer la nona, que estava contentíssima de rebre una visita. La Mariona li va explicar el problema que tenien a Crisàlide i que ella estava d'expedició per investigar què passava. La nona de seguida li va dir que l'ajudaria tant com pogués. De fet, aquí sola tinc molt temps lliure i per passar l'estona m'agrada jugar a caçar estrelles. Vine que t'ensenyaré la meva col·lecció. La nona li va ensenyar a la Mariona el seu meravellós pot d'estels. Mira,
Mira que boniques totes les estrelles juntes! Mira com brillen! Només acabar la frase es va quedar glaçada. Oh, Mariona, que he provocat jo el canvi climàtic a Crisàlida i a tot l'univers! Oh, quin desastre! Per culpa meva l'univers està quedant fred i sense llum! Aleshores, les dues nenes van decidir que juntes tornarien a escampar totes les estrelles cap a l'univers. I d'aquesta manera, la llum i l'escalfor van tornar a Crisàlida i a la resta de planetes. La Nona i la Mariona es van fer molt amigues. Es van quedar a viure a la Lluna i ja no es van separar mai més. I de vacances anaven a visitar la família i els amics de la Mariona a Crisàlida, a on la rebien com una autèntica heroïna. La Nona ja no es va avorrir mai més. Va decidir que era més divertit col·leccionar moments viscuts amb la Mariona que estels de l'univers. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, que el conte de la Nona s'ha